Trajectes és un projecte de Bonaventura Anson que s'inscriu en la línia de creació en residència del Centre Cultural La Mercè, on es convida artistes amb una llarga trajectòria en una disciplina a sortir-ne i a introduir-se en altres formats. En aquest cas, l'escultor Anson desenvolupa la seva tasca creativa amb el format ceràmic. Aquest treball, sota la direcció tècnica de la ceramista Provi Casals, presenta una lectura del concepte de llibertat. Trajectes és una exposició que es podrà veure fins al 4 de juny al Centre Cultural La Mercè de Girona. Parlem amb Bonaventura Anson i Provi Casals, que ens expliquen més detalls d'aquest projecte interdisciplinar. Estem davant d'aquesta peça, que es titula Trajecte. Aquí vàrem posar el nom de trajecte perquè vàrem voler fer una diferència entre el que és un camí i el que és un trajecte. El camí, com la mateixa paraula diu, té una definició de que és un lloc comprès entre dos punts geogràfics i una distància que queda marcada per una recta o per una sèrie de corbes si el camí no és tan recte, valgui la redundància. Però el trajecte és molt diferent. El trajecte és el pas que l'home, que l'ésser humà, fa per sobre d'aquest camí, fins a arribar d'un punt de sortida, fins a arribar a un punt d'arribada. I llavors aquest trajecte nosaltres l'hem fet, l'hem estudiat, per demostrar una mica com tots anem quedant atrapats a dintre d'un sistema o dintre de la mateixa vida, per coses que ens són alienes i a vegades també per culpa nostra. Varen sortir amb uns colors primaris, que són els que hi ha a dalt de tot, i aquests colors primaris s'han anat enfosquint perquè a cada pas nosaltres hem anat perdent llibertats per moltes coses. Per exemple, per la mateixa edat, pel nostre gran amic, que és el cos, que després esdevé el nostre gran enemic, per compromisos, per unes coordenades de passar per aquest camí que ens marca la mateixa societat, i llavors no hi tenim res a fer, per arribar a un final. A la qüestió tècnica d'aquesta peça s'ha solucionat que, degut al pes de cada una de les petites porcions de ceràmica, vàrem haver de posar-hi aquestes peces de ferro, que són aquests mallassos, però alhora vàrem aprofitar perquè aquest mallasso, que a dalt de tot té una cara, després en té dues, després en té tres, fins a arribar aquí sota, que ja forma la forma del cub, també ens ajuda a sostenir i aguantar tot el pes de la part matèrica de la ceràmica, perquè la ceràmica està agafada amb fils d'acer d'un mil·límetre, però si no hi hagués aquests sostenidors aquí, no podria aguantar el seu pes. Una vegada estudiada aquesta problemàtica, li vàrem mirar, vàrem intentar donar forma com si fos un torbellí, una espiral, que anés baixant fins a anar aquí dintre. Aquest cub, per molts de nosaltres, pensem a vegades que pot ser el final de la llibertat. El final de la vida sembla ser que llavors perdem tota la llibertat, però la pregunta de tipus filosòfic que ens fem és: i si la llibertat de veritat comencés aquí baix? Això és el que no sabem, això és el que no pot opinar el que vulgui, no? La peça aquesta d'aquí darrere que tenim, que està feta amb en Bonaventura Anson, és un projecte d'artista que s'inclou dins els programes de la Mercè. Ens ha durat la realització 2 anys, treballant tots els dijous al matí, i està inclosa dins de la mostra Trajectes. Aquesta és una peça ceràmica, està formada per 225 peces petites que unides entre si ens fan una gran obra. Aquesta obra està dins del tema, la temàtica que està fent servir actualment l'Anson, que és la pèrdua de llibertat. Va des de les peces de dalt de tot, que són les peces amb els colors més vius, colors brillants, que és una mica la nostra infantesa, quan tenim tota la llibertat, que inclús no sabem ni que la tenim, per això la tenim tota, fins al final de les nostres vides, que és el cub que tenim a baix amb les peces emmarcades, són les peces més fosques. Mica en mica, durant el trajecte, ens hem anat despullant de tot el que tenim i, a més, la pèrdua de llibertat es fa més evident a partir de que el nostre cos tampoc ens ajuda a seguir aquesta llibertat. El que sí que tenim molt clar és que la pèrdua de llibertat del cos no ens implica la pèrdua de llibertat de la ment. Hem utilitzat aquestes formes perquè són formes amorfes, tipus ameves, són formes que són un principi de vida. I el que volíem representar això és, nosaltres, és això, és precisament un principi de vida amb la pèrdua de llibertat. Els colors, hem utilitzat colors molt vius, al principi brillants, són colors industrials, senzillament per aplicar tot aquest món d'infantesa, de colors vius, de somnis. Mica en mica els colors es van tornant més foscos, són colors, ja són paletes pròpies del taller, són colors barreges amb unes bases de refractari negre,
O sigui que anem enfosquint els colors per anar representant cada vegada més la pèrdua de llibertat, fins a arribar al punt que les peces ja són només amb òxid.